2013, neix l'Economat com una cooperativa de treball associat, que també és un projecte d'emprenedoria social. Algunes de les veïnes que havien de venir a viure a l'edifici cooperatiu aquest on estem de Cirerers coneixien l'Economat de Sants i llavors els vam proposar d'obrir una altra botiga aquí a Roquetes perquè volien que en els baixos hi hagués un local, un comerç cooperatiu. Llavors els va proposar, l'Economat va fer un estudi, va decidir que sí, i tot i que som cooperatives diferents, sempre estem disposades a fer-nos un cop de mà, estem molt en relació i la veritat és que és un plaer treballar en aquest ambient. Les companyes de Sants sempre expliquen que l'Economat va néixer per respondre a 3 reptes i una necessitat. Així, superbreu, el primer repte era fer que el producte agroecològic arribés al màxim de gent possible. El segon era realment ser una ajuda als petits productors i poder fer un volum de comandes més estable i més constant amb un projecte més professional i no ser una càrrega per ells. I el tercer, sobre el petit comerç de barri que s'està perdent, tot i ser tan important als nostres barris, perquè moltes vegades no hi ha relleu generacional per no voler dedicar tantes hores a aquests petits comerços. Llavors l'Economat vol solventar aquest problema oferint un horari de botiga bastant ampli, amb treball repartit, però sense perdre l'estructura del comerç de barri. A poc a poc anem creixent, hi ha un balanç positiu, passa que estem molt amagades en aquesta plaça i després a part hi ha molta gent que li costa entrar per primera vegada, bé perquè pensi que no està obert al públic o bé perquè pensi que els preus seran molt més elevats. Evidentment el producte ecològic té un preu, però nosaltres, com a cooperativa sense ànim de lucre, l'únic que volem és subsistir. Llavors, els preus estan fets per ser el màxim assequible possible i arribar al màxim de gent. L'Economat s'emmarca dins de l'economia social i solidària, que és una economia que està al servei de les persones, no del capital. Llavors s'emmarca en valors com la participació de tothom, la sobirania alimentària, la sostenibilitat. Llavors tots els productes que portem són ecològics i la majoria són agroecològics, que vol dir que no només tenien en compte el producte, sinó d'on ve, què cobra la persona que conrea els tomàquets, com es transporta. Portem tot de la màxima proximitat possible, de temporada, amb el mínim d'envasos possible. I ja per acabar, intentem fer molta apologia del consum conscient, que és aquell que fem per satisfer una necessitat real i que a part d'intentar comprar menys, el que comprem hem de mirar que tingui el màxim impacte positiu per nosaltres i el mínim impacte negatiu per l'ambient. Això és superdifícil de mirar producte per producte. Llavors l'Economat busca ja fer aquesta tria, aquests proveïdors i portar el producte més sostenible possible tot juntet perquè sigui més fàcil per la gent, perquè de vegades passar un consum conscient és un procés molt angoixant per a algunes persones i nosaltres animem a la gent a que estigui orgullosa dels petits canvis que fa i que sigui de veritat un procés plaent i una cosa que gaudim.